Aquest diumenge s'apuja el taló de la temporada 2022-2023. Serà amb un derbi escaldenc entre Inter i Atlètic i amb el títol de la Supercopa en joc. Són dos equips que estrenaran banqueta aquesta temporada. Juan Velasco debutarà en partit oficial amb l'Inter després del seu pas per la UE, mentre que Fede Bessone dirigirà l'Atlètic, el que ja ha entrenat en competició europea. Tots dos coneixen a la perfecció el seu rival i coneixen també la importància de començar la temporada amb un títol. Las connotaciones que rodea el partido al final pueden ser más negativas para nosotros por el hecho de bueno, yo mismo soy nuevo, hay mucho cambio en plantilla, inicio de temporada, bueno, a diferencia del Atleti que bueno, que ya se conoce el grueso y conoce la idea y el modelo de Fede. Quizá bueno, nosotros en ese tenemos un hándicap, pero para mí es una motivación. És un partit especial, tinc moltes ganes de que arribi el diumenge i després us ho dic, no guardo cap rencor, ni molt menys, al final són decisions que prenen els clubs i s'han de respectar i jo així ho vaig fer, ho vaig respectar i de fet ho continuo respectant. Però ja et dic, tinc moltíssimes ganes i una motivació extra per guanyar el diumenge. Serà una bona oportunitat també per veure els nous fitxatges en cadascun dels equips. La cita serà aquest mateix diumenge a les 6 de la tarda al centre d'entrenament de la FAF, un duel que també es podrà seguir en directe per Ràdio Valira i a través del canal de Twitch Fet en Fut.